El pròxim 22 d'octubre la ciutat del running vibrarà novament amb la mitja marató de València Trinidad Alfonso, baix el lema Corre como nunca. Una cita en què estaran representades 86 nacionalitats distintes, amb 14.200 inscrits, d'ells un 24% són dones. Es una cifra que no deja de crecer, un censo que no deja de crecer, yo casi diría que exponencialmente. Una prova que s'iniciarà a les 9 del matí des de l'Avinguda del Port i que recorrerà durant 21 quilòmetres les principals artèries de la ciutat i la convertirà en el centre de totes les mirades. Pone en valor a nuestra ciudad, pone los ojos en aquello que hacemos en este medio maratón. Una mitja marató etiquetador, única a Espanya i celebrada de forma ininterrompuda des de 1990. La sexta més ràpida del món, amb un rècord de 58 minuts i 48 segons, i la més ràpida del planeta en 2014 i 2015. Pero sobre todo la mitja marató de Valencia té un propósito. Sobre todo diferenciarnos del resto de pruebas en cuanto al trato y al servicio a los corredores. L'any passat van poder comprovar-ho a la línia de meta. Cruzar la meta es indescriptible. It's very fantastic! I enguany tornarem a fer-ho perquè la 8 Mediterráneo retransmetrà des de les 8:30 del matí de forma íntegra la prova. El compte enrere ha començat.